I a la Lliga CB, victòria molt ajustada del València Bàsquet. El vigent campió va superar a domicili l'Iberostar Tenerife. Joan Sastre va contribuir amb 10 punts al triomf taronja. També suma 3 victòries al Real Madrid. Sergi Llull continua recuperant-se de la lesió al genoll i va veure com el seu equip se situava líder. Rudi Fernández va portar 7 punts en el triomf contra Saragossa. Per als aragonesos, Sergi García va anotar 4 punts i el menorquí Àlex Suárez 12. Victòria també del Bilbao Bàsquet a la pista del Betis en 5 punts de Pere Tomàs. I festival anotó del Barça, que li va clavar 111 punts al Burgos. Pau Ribas en va fer 21 i Artel va repartir 10 assistències.